Hola a tots. Benvinguts a aquesta classe virtual de llengua de literatura catalana. Avui parlarem de la literatura catalana fins al segle XX, és a dir, des de que va començar a existir el que podem considerar com literatura catalana fins a la literatura catalana contemporània. Soc Aina Monferrer, professora de català de la Universitat de São Paulo, i aquesta classe es correspon amb una de les classes que no vàrem poder celebrar, no vàrem poder tenir lloc durant el mes de maig i de juny de 2016 per causa de la vaga de la universitat. Començarem contextualitzant una mica el que és la literatura des que apareix, la literatura catalana que apareix al segle XIII i al segle XIV, és a dir, la primera part de la literatura catalana. Durant el segle XIII al segle XV trobem tres processos simultanis en la literatura conreada pels catalans. Un és l'emancipació creixent del llatí i de l'occità. El català ja es pot trobar en escrits i ja no és una llengua que no se sap molt bé si és el català o és una mica un occità catalanitzat o un llatí amb paraules i estructures del que serà el català, és a dir, protocatalanes. La segona característica és la secularització progressiva. Els primers textos en llengua catalana, com vàrem veure, eren textos religiosos, com per exemple les homilies d'Organyà, i també textos administratius, com per exemple testaments, papers sobre herències. I ara ja trobem una literatura més secularitzada, que no sempre són escrits pertanyents a l'Església o a l'administració. I també, també es caracteritza per la conquesta de gèneres nous. Trobarem que el català apareixerà en poesia, ja no només escriure poesia en occità a partir d'Ausiàs March, i també trobarem el català en la novel·la cavalleresca, en la novel·la de cavalleries i en altres gèneres. El resultat de tot això és la integració literària, social i geogràfica de la llengua catalana. La llengua catalana es convertirà en la llengua oficial, com si diguérem, en aquesta època no hi ha llengües oficials, però sí que serà la llengua que utilitza l'Estat, la llengua que utilitzen els reis i l'administració, a la corona d'Aragó i especialment a la part del Regne de València, del Regne de Mallorca i del que és el Principat de Catalunya. L'occità decau literàriament a la corona catalana-aragonesa després de la batalla de Muret. La batalla de Muret té lloc l'any 1213 i és quan Aragó i Catalunya s'uneixen i ja Catalunya perd de vista el que serà el sud de França i ja se centra més en la reconquesta, en ampliar el seu territori juntament amb Aragó cap al sud i cap a l'est, que són les zones que es troben sota domini musulmà. Ramon Llull és el primer escriptor important en llengua catalana que coneixem. I el que fa Ramon Llull amb la literatura, com veurem, és semblant al que va fer el que fa Ramon Llull amb la literatura, amb la llengua catalana, a través de la literatura catalana, és semblant al que va fer Alfons de Zé el Savi amb el castellà. És a dir, convertir la llengua catalana en una llengua de cultura i de literatura capdavantera a Europa. També tenim un altre escriptor català d'aquests primers moments d'existència de la literatura catalana, com és Arnau de Vilanova. Bé, comencem parlant de Ramon Llull. Ramon Llull naix a Mallorca l'any 1232, és a dir, gairebé just després de la conquesta de Mallorca per part dels catalans, i mor a Tunísia només tornar de Tunísia a Mallorca l'any 1316 aproximadament. Fou un filòsof mallorquí
i fou el primer en utilitzar la llengua vernàcula per a parlar de ciència. Fou inventor de moltes paraules noves de terminologia científica per al català que provenien sobretot del llatí i del grec. Llull aprendrà àrab amb l'objectiu de predicar el cristianisme al nord d'Àfrica, entre els musulmans. I també, després d'una aparició mística, va canviar la seva vida i es va dedicar a predicar el dogma de fe cristià. I, a partir d'aquesta època, escriurà obres en català, com ara el llibre de meravelles, el llibre de les bèsties, que està dins del llibre de meravelles, o el llibre d'Amic e Amat, en el qual es basa una pel·lícula de Ventura Pons que s'anomena Amic e Amat. Bé, sobre Llamón Llull s'han pogut saber molts detalls de la vida actualment. Ramon Llull tingué una vida molt llarga per a la seva època, ja que va viure 84 anys i era fill d'una família de la noblesa catalana que ajudà Jaume I en la conquesta de Mallorca. L'any 1263, després d'unes experiències místiques, com hem dit, que li fan allunyar-se de la família i dedicar-se a la conversió d'infidels cap al cristianisme, a partir d'aquesta època serà quan començarà a escriure la major part de les seves obres, que són filosòfiques, teològiques i amb una finalitat enciclopèdica. El que vol Ramon Llull té una gran ambició intel·lectual i és la de crear el que anomena Ars Lulliana, que és una mena de raonament lògic sobre el món amb finalitats enciclopèdiques per tal de convertir els infidels per mitjà d'uns raonaments científico-filosòfics a la fe cristiana. Dins l'Ars Lulliana, que és una filosofia ben estructurada i complexa, es distingeixen 16 figures. I es considera actualment que Ramon Llull és l'autor de prop de 250 obres, entre sermons, contes, poesia, manuals didàctics, textos autobiogràfics, tractats científics, tractats filosòfics i morals. I realment, com hem dit, Llull és l'escriptor que més contribueix a la formació de la llengua literària, ja que aporta solucions lèxiques i sintàctiques noves per a la llengua catalana, per a que sigui una llengua òptima per a parlar de qualsevol tema, també temes elevats, temes cultes, i també ofereix una prosa d'estil equilibrat, que serà model per a molts altres escriptors. I hi ha una mena de distinció en els usos lingüístics que fa Ramon Llull depenent de quina llengua utilitza. És a dir, Ramon Llull escriu en llatí quan es dirigeix a lectors europeus instruïts, escriu en català per a dirigir-se a la població laica de la Corona d'Aragó i escriu en àrab quan té la finalitat de dogmatitzar la població musulmana per a convertir-la al cristianisme. Algunes de les seves obres més importants de narrativa són el llibre de Baste e Blanquerna, el llibre d'Amic e Amat, el llibre de la contemplació en Déu i el llibre de meravelles, dins del qual, com hem dit, es troba el llibre de les bèsties. I tingué molts seguidors i es va crear, fins i tot en els segles següents a la seva vida, es va crear una mena d'escola lulista. I ja també, per causa d'aquesta gran fama que tingué durant l'edat mitjana, moltes obres pseudolulianes. Què vol dir això? Són obres de vegades alquimistes, de vegades esotèriques, que s'han atribuït a Ramon Llull durant molts anys, durant molts segles, però que actualment se sap que no foren obres seues, sinó que les escrigué altra gent, però els varen col·locar el seu nom perquè era un nom de prestigi. I l'any 2016 es va celebrar l'any Llull, ja que feu 700 anys de la mort d'aquest filòsof i teòleg tan important per a la cultura catalana i europea. Un altre dels escriptors més primerencs i que tingué molta importància durant l'edat mitjana a tota Europa, que escrivien en català a banda d'escriure en llatí, és Arnau de Vilanova. Arnau de Vilanova viu aproximadament de l'any 1238 a l'any 1311 i és important
No confondre'l amb l'Arnau de Vilanova del mite d'Arnau, que és un Arnau de Vilanova, una figura més o menys inventada, que va viure a l'edat mitjana i que era com un alquimista, i un mag molt important de l'edat mitjana. Realment aquesta no és la figura real d'Arnau de Vilanova. Arnau de Vilanova fou un metge molt reconegut durant aquest segle, durant el segle XIII, que estudià a la Universitat de Montpellier i també fou professor a la Universitat de Montpellier, i que fou un metge de personatges importants de la noblesa eclesiàstica i de la monarquia de tota Europa, sobretot de la corona d'Aragó i d'Itàlia. Escrigué tractats de medicina en llengua catalana i tenia una concepció de la medicina bastant moderna, relativament allunyada de les supersticions i basada una mica en raonaments mèdics perifèricament semblants als actuals raonaments del tractament clínic modern, tot i que relativament. Fou un teòleg i metge, el seu origen és desconegut, pot ser valencià o aragonès, però no se sap amb certesa, i fou conegut per ser metge de reis i papes. I escrigué obres molt importants per a la medicina europea medieval, com hem dit, com ara l'Especulorum Medicinae, I totes les seves obres, totes les obres que se li atribueixen en el camp de l'alquímia, són apòcrifes. No fou un alquimista, fou un metge i teòleg. Era políglota, coneixia l'hebreu, l'àrab, el grec, el llatí i llengües vulgars, no? Com el català, com les llengües italianes, com les llengües que es parlaven a França, l'occità, etc. I, però les seves obres les escrivia en llatí i en català, tot i que com que sabia tantes llengües, doncs havia llegit aspectes de medicina de moltes cultures diferents. I per tant era molt erudit en aquest sentit. I va morir septuagenari, amb més de 70 anys, que és també, igual com Llull, molt vell per a la seva època. I defensava els franciscans, que en aquella època estaven qüestionats dins del que era el cristianisme. Bé, unes altres obres literàries d'aquesta època, i cal fer una remarca, cal dir que el que entenem avui per literatura és més reduït del que s'entenia a l'edat mitjana. A l'edat mitjana el concepte de literatura és més ampli. Són les quatre grans cròniques. Les quatre grans cròniques són uns documents de molt de valor històric i no hi ha aquest tipus de documents tan valuosos en cap altra llengua durant el segle, escrits en el segle XIII i XIV. Per tant, les quatre grans cròniques de la corona catalano-aragonesa són molt importants i foren escrites en llengua catalana. Les cròniques són el llibre dels fets de Jaume I, la crònica de Bernat Desclot, la crònica de Ramon Muntaner i la crònica de Pere el Cerimoniós. Tant el llibre dels fets com la crònica de Pere el Cerimoniós són textos, són documents autobiogràfics que foren escrits per funcionaris de la corona i que foren dictats o ordenats a escriure per part dels monarques per tal de fer una mica de propaganda de les seves gestes bèl·liques i per a defensar les seves polítiques. Tenim, per exemple, aquí un fragment del llibre dels fets de Jaume I, on parla de la conquesta de València. I veiem que ja és una llengua catalana bastant desenvolupada des del punt de vista de la prosa, des del punt de vista literari. El llibre dels fills de Jaume I, aquest document autobiogràfic, parla de tots els fets de la vida de Jaume I, des del seu naixement fins a la seva mort. Per tant, parla de la reconquesta. De la conquesta de Mallorca, sobretot, i de València per part de les tropes del rei Jaume I. És un document històric molt valuós. La crònica de Bernat Desclot, que és coneguda també com crònica del rei en Pere el Cerimoniós i dels seus antecessors passats, és una crònica escrita per un tal Bernat Desclot. Qui era Bernat Desclot? Doncs en tota la documentació que es conserva del temps de Pere el Gran no hi ha cap referència a cap Bernat Desclot. Probablement es tracta de Bernat Escrivà, que era un funcionari reial, que sí que es troba en els documents de Pere el Gran,
i que podria, aquest cognom de Desclot podria ser una referència toponímica, perquè podria tenir un origen d'una localitat o d'un enclavament de del Rosselló que es coneixia com Esclot. Probablement fou funcionari de la cort perquè sembla pels texts per la crònica que és un home instruït i perquè té accés a informacions de la cort reial segons es veu en la crònica. Conta aquesta crònica, la de Bernat Desclot, els fets que van des dels saquets de Mallorca l'any 1114 per Ramon Berenguer III fins a la mort de Pere el Gran l'any 1285. De les quatre grans cròniques, la de Desclot és la que s'ha considerat de més fiabilitat històrica i de més mèrit literari. La narració està perfectament cohesionada, malgrat la gran quantitat i diversitat de materials que conté, ja que conté literatura èpica i cavalleresca, tradició joglaresca, escrits jurídics i fins i tot escriptures sagrades. Es troba la crònica de Bernat Desclot, la seva influència es pot trobar en obres com ara la crònica de Ramon Muntaner o fins i tot el Curial i Güelfa, que és una novel·la cavalleresca anònima del segle XV, escrita en català. I tenim també la crònica de Ramon Muntaner, que tenim aquí un fragment, que aquesta crònica és molt valuosa, tot i que no té molta fiabilitat històrica, és una crònica molt valuosa per les reflexions sobre la identitat i la llengua catalana que fa. Fa moltes referències a la llengua catalana com la més parlada d'Europa i, per exemple, diu l'opus perfet catalanesc que han fos eapus vell catalanesc, és a dir, que la llengua catalana és la més parlada i la més vella de totes les llengües d'Europa. I això és curiós per aquesta època. Ara parlarem més de Ramon Muntaner. Però acabarem aquesta diapositiva parlant de la crònica de Pere el Cerimoniós, que és la més tardana, la que es va escriure més tard. I és la més curta també. I sembla que Pere el Cerimoniós l'encomana escriure per imitació de Jaume I i per a justificar les seves polítiques, que eren una mica qüestionades en l'època. Està escrita de forma autobiogràfica, en primera persona del singular. I és un document interessant perquè s'han conservat còpies dels manuscrits i altres informacions que permeten veure, permeten observar, contrastar el procés d'autocorrecció i d'elaboració d'aquest tipus de cròniques, com també la de Jaume I, no? I així es veu com s'elaboraven i com quines coses se censuren en la correcció, quines exageren, etc. Per a conèixer el punt de vista dels autors. Bé, ara parlarem una mica més profundament de la crònica de Ramon Muntaner i del personatge de Ramon Muntaner. Ramon Muntaner naix a Perelada i mor a Eivissa. Es coneix que va inventar-se molts dels fets que narra la seva crònica. Sembla que fou un home de negocis i que s'embarcà amb Roger de Flor, que era un cavaller, un militar de la Corona d'Aragó, i per a conquestes, no? I es sembla que Muntaner tenia un caràcter aventurer i fanfarró. Aventurer perquè coneixem de la seva bibliografia i fanfarró pel que conta de les seves gestes durant aquestes aventures de conquesta, segons la crònica que escriu. La seva crònica inclou des del naixement de Jaume I l'any 1207 fins a la coronació d'Alfons IV d'Aragó l'any 1328. Al segle XIX se'l converteix en un heroi de la pàtria, pel que conta en la seva crònica. Però sembla ser que tenia menys d'heroi del que ens havia explicat, segons Stefano Maria Cingolani, que és un estudiós seu i un estudiós del medievalisme català dels més importants. Muntaner cuida el lector o escoltador. Per això la crònica de Muntaner és més llegidora, per exemple, que el llibre dels fills de Jaume I. I Muntaner defensava en la seva crònica que la llengua catalana era la més parlada d'Europa, fins i tot més que la llengua dels tàrtars, i l'anomena l'opus vell catalanesc del món, la llengua més vella del món. I això mostra un amor patriòtic exacerbat i una sensibilitat lingüística interessant per a la seva època. Ara parlarem d'un altre escriptor català amb una biografia curiosa, que és Anselm Turmeda. Anselm Turmeda naix a Palma de Mallorca l'any 1355 i mor a Tunis l'any 1423. Viatja, viu i es forma a Palma, Lleida, Bolonya, Tarragona i probablement a París.
Tenim pocs detalls de la seva vida, però entre l'any 1384 i el 89 es convertí a l'islamisme. Llavors, abandonà la vida de frare franciscà i es traslladà a Tunis, on es convertí definitivament, aquí tenim una falta, definitivament, a l'islamisme, principalment per la influència d'un antic metge franciscà d'origen europeu que coneix a Tunis. L'apostasia és el fet més interessant de la seva biografia i és un motiu reiterat en tota la seva obra literària, escrita des de Tunis com a mallorquí arabitzat, i era conegut a la Corona d'Aragó com Abdalà el Torcimany. Sabeu que Torcimany és un arcaisme català per a que és sinònim de traductor. L'obra més coneguda d'Anselm Turmeda és La disputa de l'ase, i també és la més antiga de l'autor escrita en català. Per desgràcia, no conservem cap versió original de cap obra en català escrita per Anselm Turmeda. La disputa de l'ase, crec que em sembla que es conserva en francès. La disputa de l'ase és una disputa oral entre un ase, un animal, i Fra Turmeda, aquest personatge que té ressonàncies de l'escriptor. I en aquesta disputa, Fra Turmeda defensa la superioritat dels homes sobre els animals. I després d'exposar 19 arguments Fra Turmeda i que tots foren rebatuts per l'ase, Turmeda guanya l'argumentació, la disputa oral, amb l'argument que Déu es reencarnà en un humà, en Jesús. Aquesta disputa està basada en una obra d'un apòleg oriental del segle X. Ja sabeu que el concepte d'autoria i de plagi en l'edat mitjana és una mica difós, no és clar. Moltes obres són reescriptures d'altres obres prèvies en altres llengües. Ara parlarem de Bernat Metge. Bernat Metge fou un farmacèutic de la Casa Reial. Bernat Metge era fill d'un farmacèutic de la Casa Reial de qui aprengué coneixements mèdics. I, per exemple, aquests coneixements mèdics que tenia Bernat Metge apareixen en el poema paròdic Medicina apropiada a tot lo mal. I en alguns comentaris de la seva obra més emblemàtica, que és Lo somni. El seu padrastre, Ferrer Sayol, era protonotari de la reina Elionor de Prades i fou qui impulsà la vocació professional de metge en la Cancelleria Reial. El 1381, Metge escriu el llibre de Fortuna i Prudència. És una obra en vers escrita per a justificar la seva innocència en el cas de corrupció en espai, el cas de corrupció del qual se l'acusava i que teòricament havia estat comès durant el seu treball com a funcionari del príncep hereu Joan. L'any 1388, quan és processat, Bernat Metge escriu la història de Valtere Griselda, que és la versió catalana d'un text llatí de Petrarca, que alhora és una traducció del darrer conte del Decameró de Boccaccio. Per tant, Bernat Metge fou introductor de l'humanisme, un dels introductors de l'humanisme en la cultura catalana, a través del seu treball en la Cancelleria Reial i d'aquestes traduccions o adaptacions. De febrer a abril del 1395, Metge és ambaixador a la cort papal d'Avinyó, recordeu que encara hi havia el cisma d'Occident, amb dos papes, i aquesta estada fou cabdal per a la seva formació. Lo somni, la seva obra més emblemàtica, és ambientat en el marc narratiu de l'empresonament, tot i que sembla que fou escrit una vegada Bernat Metge fou desempresonat, sortit de la presó, perquè fou empresonat per casos de corrupció. Lo somni és citat en el Tiraldo Blanc. Lo somni és escrit en prosa i en primera persona i prova de legitimar la pròpia solidesa moral i l'excel·lència professional de Bernat Metge. I es tracta d'un diàleg fingit entre l'autor i el fantasma de Joan II. És un gènere nou de regust platònic de la visió lúcida en somnis. La principal intenció de l'obra és recuperar el favor reial i Metge és considerat un dels millors prosistes catalans de tots els temps encara avui. Francesc Eiximenis va viure de l'any 1330 a l'any 1409 aproximadament i era un frare franciscà que va viure a València principalment. Va escriure,
una prosa, tot i que era una prosa religiosa, estava pensada també per a lectors urbans i dels sectors burgesos, no només per a religiosos, per a i aristòcrates. I entre les seves obres més emblemàtiques hi ha Lo Cristià, Lo Regiment de la Cosa Pública, que són reflexions sobre com ha de ser la vida en societat i com s'han d'organitzar les ciutats, que és un tema bastant actual, no? Per a tractar-se del segle XIV. Francesc Eiximenis prové d'una família burgesa benestant i, com he dit, era un frari franciscà. Estudià a les millors universitats d'Europa, a Oxford i a altres llocs. I era un frare d'una sòlida formació i d'un notable prestigi. Va estar alguns anys vivint a Barcelona, però després va viure la major part de la seva vida i on més va escriure, a València. A València fou predicador, conseller dels reis i de l'Ajuntament. I a València escriu la major part de les seves obres, com ja he dit. Té excel·lents relacions amb el papa d'Avinyó Benet XIII. I en Lo Cristià, que és una de les seves obres principals, és una enciclopèdia de 13 volums, dels quals no n'hem conservat més de 3 o 4 actualment, i amb aquesta obra vol fomentar l'estudi del cristianisme entre els laics. En el 12 volum, el 12 volum de Lo Cristià és Lo Regiment de la Cosa Pública. I en Lo Cristià, Eiximenis critica els vicis dels seus contemporanis i divulga la moral i l'ètica cristiana. Bona part de l'obra d'Eiximenis està encara inèdita i Eiximenis és molt interessant si volem entendre la societat i la cultura i també la literatura catalana dels segles XIV i XV. Antoni Canals, també igualment com Bernat Metge, és un dels introductors de l'humanisme a la cultura catalana. Va viure del 1352 al 1419 i era un frari dominicà valencià que fou deixeble de Sant Vicent Ferrer. I fou un important traductor de clàssics i introductor de l'humanisme a la literatura catalana per això. L'any 1391, Joan I li encarrega traduir llibres del llatí al català, és a dir, llibres dels clàssics llatins a la llengua catalana. Antoni Canals fou un prestigiós professor a Lleida, a la Universitat de Lleida, que és de les més antigues de la Corona d'Aragó, i l'any 1395 ocupà la càtedra de Teologia a València, que justament havia deixat Sant Vicent Ferrer quan va morir. Fou capellà de Martí I i va traduir, entre d'altres, a Valeri Màxim, a Sèneca, a Titus Livi o a Petrarca. La seva intenció amb aquestes traduccions no era pròpiament humanística, sinó adoctrinar cristianament la gent culta i afeccionada als clàssics per mitjà justament de la literatura pagana. Ara parlarem d'alguns dels principals autors d'aquest segle, del segle d'or, del segle d'or de les lletres catalanes, que és el segle XV. I la gran part d'aquests escriptors viuen a València o a Gandia. Els principals escriptors d'aquesta època són Ausiàs Marc, Jonathan Martorell, Isabel de Villena, Jordi de Sant Jordi, Roís de Corella i Jaume Roig. Bé, ara el que farem és introduir-los a partir de les filiacions familiars i coincidències familiars, relacions familiars entre aquests escriptors del segle d'or, que com hem dit, molts d'ells eren de València i de Gandia i molts d'ells provenien de famílies d'aristòcrates que havien ajudat Jaume I en la conquesta o en la repoblació dels nous territoris, de València i de Mallorca, de València en aquest cas. Per tant, és normal que hi hagueren relacions de parentesc. En primer lloc, parlarem de la família Ferrer. Sant Vicent Ferrer i Bonifaci Ferrer són germans i els dos foren frares dominicans. Sant Vicent Ferrer és important perquè gràcies a la transcripció dels seus sermons hem aconseguit testimonis de com era la llengua oral d'aquesta època. Sant Vicent Ferrer predicava l'Apocalipsi per tot el món i feia miracles. I un dels seus miracles més famosos és que es feia entendre a tota Europa parlant català, parlant la seva llengua. I això té una explicació perquè sabem que al segle XIV i XV encara les llengües romàniques es trobaven molt properes i per tant eren molt semblants perquè encara estaven més a prop del llatí
i per això podria ser que s'entengués Sant Vicent Ferrer per tota Europa i també perquè predicava seguit de tota una gentada que manifestava, expressava gestualment l'apocalipsi, fent una mena de performance. Bonifaci Ferrer és el germà de Sant Vicent Ferrer i és l'autor de la primera traducció de la Bíblia feta a la península ibèrica, que és la Bíblia coneguda com la Bíblia valenciana. La Bíblia de Bonifaci Ferrer, que actualment no es conserva perquè tots els seus exemplars foren cremats durant la Inquisició, però és una de les primeres traduccions de la Bíblia a llengües vernaculars. Per exemple, aquí, llegiu aquí, la Bíblia valenciana, la Bíblia de Bonifaci Ferrer, és la primera Bíblia impresa en valencià entre 1477 i 78 i és la quarta Bíblia que es va imprimir al món després de la Bíblia Vulgata en llatí, impresa per Gutenberg l'any 1448, la Bíblia en alemany i la Bíblia en italià. I s'atribueix al germà de Sant Vicent Ferrer. I fou cremada perquè la Inquisició, la part més conservadora i radical de l'Església cristiana, el catolicisme, prohibia la traducció de la Bíblia a cap llengua que no fos el llatí culte. Aquí tenim una comparació d'un text de Sant Vicent Ferrer, d'una transcripció d'un sermó de Sant Vicent Ferrer i d'un fragment de Los Omni de Bernat Metge, que en els dos casos es parla d'una història, d'una llegenda bíblica. I mireu com estan escrita aquesta llegenda bíblica per un i per l'altre. La llengua que utilitzava Bernat Metge era un català més culte, més apropat al llatí i amb unes formes més d'una llengua literària. I en canvi Sant Vicent Ferrer utilitzava una llengua molt popular, molt col·loquial. I també podem trobar diferències dialectals ja en aquesta època, en el segle XIV, entre el català que es parlava a Barcelona, que era el de Bernat Metge, i el de València, que era el de Sant Vicent Ferrer. D'acord? I entre els principals autors de la literatura moral i didàctica del segle XIV-XV trobem Bernat Metge, Francesc Eiximenis o Antoni Canals. Bé, si abans hem parlat de la literatura de les característiques de la literatura catalana del segle XIII i XIV, ara veurem una mica el marc històric del segle XV. En aquesta època trobem una desincronització demogràfica, econòmica, social i política i literària entre els diversos països de la Corona d'Aragó, fet que promou l'afebliment de vincles comuns. I en aquesta època València és la ciutat més dinàmica i més rica econòmicament de la Corona d'Aragó, en lloc de Barcelona. Per tant, és també normal que d'allí sigui la major part dels escriptors. En aquesta època ja, a partir del compromís de Casp del 1412, ha entrat la dinastia dels Trastàmara a governar la corona catalano-aragonesa i aquesta dinastia parla en castellà. Per tant, a partir d'aquest moment, l'aristocràcia de la corona d'Aragó començarà a adquirir el castellà com a llengua de prestigi en detriment del català, tot i que això serà un procés molt lent que durarà segles. D'aquesta època tenim papes valencians, tres papes que foren valencians en el segle XIV, XV i XV, que foren. I tots foren de la família Borgia, que fou una família molt important a Roma, i que era una família de Gandia. I tenim Benet XIII, Calix XIII, Alexandre VI, tots tres papes Borgia, papes valencians. I d'aquestes influències i també del fet que Nàpols formava part de la Corona d'Aragó, es justifica l'alta penetració en la Corona d'Aragó dels corrents culturals italians en el segle XV. L'any 1479 es constitueix la monarquia hispànica. És quan es casen el Trastàmara, Ferran d'Antequera, Ferran el Catòlic, amb Isabel de Castella i es convertiran en reis catòlics. I això serà la llavor, el germen, de la desnacionalització de la Corona d'Aragó, perquè serà quan es crea Espanya. Bé, ja hem dit, ja hem parlat de la Bíblia valenciana, que fou el segon llibre imprès a la península ibèrica, i
I el primer llibre imprès a la península Ibèrica també fou un llibre escrit en català, que fou una antologia de poesia titulada Trobes en llaor de la nostra dona, Santa Maria, del qual sí que es conserva un incunable, la primera versió, i és de l'any 1474. I en aquesta antologia, que és fruit d'un certament poètic, trobem textos de Roís de Corella, Jaume Roig o Bernat Fenollat, que ara parlarem d'ells, que eren poetes valencians, catalans. També tenia relacions familiars, hi havia relacions familiars entre tres famílies d'escriptors, que eren Corella, la família Corella, de Roís de Corella, la família d'Ausias Marc, que també tenia Pere Marc i Jaume Marc, que també eren escriptors, i la família Martorell. Ausias Marc estigué casat amb Isabel Martorell, que era germana de Joanot Martorell, que fou l'autor de la novel·la més important, de la novel·la cavalleresca més important de tots els temps, que és El tirant lo blanc. No es duien bé. Ausias Marc i Joanot Martorell no es duien bé, d'acord? Eren famílies rivals. Ausias Marc defensava els Trastàmares, la dinastia dels Trastàmares, i la família Martorell estaven en contra d'aquesta dinastia. Bé, en el segle d'or, en el segle XV, els principals aspectes literaris eren la desoccitanització de la lírica trobadoresca. Ausias Marc fou el primer poeta que va escriure poesia secular en català i no en occità. La continuïtat de la prosa humanística catalana, per exemple, amb Roís de Corella. L'existència d'una rica narrativa cavalleresca en català, sobretot materialitzada amb l'anònim Curial e Güelfa i amb El tirant lo blanc de Joanot Martorell. El reflex escrit d'alguns trets dialectals, com podem trobar, per exemple, en l'espill de Jaume Roig, que trobem, per exemple, espill és una paraula del català occidental, que en català oriental és mirall. I aquesta obra és una obra mèdica. I també el protagonisme literari del Regne de València. I aquí hi havia una rica literatura burgesa, satírica i de certaments i gots, que són el germen del que seran els Jocs Florals de la Renaixença, i que perviurà al llarg dels posteriors segles durant la decadència, que ja veurem el que és la decadència. I en molts casos la tria lingüística estava condicionada pel model literari i per a marcar distàncies de classe. Ausias Marc, com hem dit, opta pel català i la seva tria s'ha relacionat amb el tipus de poesia que es proposava fer, lleixant a part l'estil dels trobadors, qui per escalf trespassa en veritat. Per a ser més real, més autèntic en la seva poesia, segons Ausias Marc justifica, per això escriu en català i no en occità, perquè és la llengua que parlen, la llengua actual, la llengua dels coetanis. Però potser no és aliena la voluntat d'imitar l'actitud de Dante a l'hora de triar el vehicle lingüístic per a la Divina Comèdia. Dante tria la llengua vulgar, l'italià, i Ausias Marc tria la llengua vulgar, el català. Aquí teníem alguns aspectes que relacionaven la literatura d'Ausias Marc, la poesia d'Ausias Marc, amb l'actualitat. D'acord? Per exemple, a través de la poesia de Vicent Andrés Estellés, o a través de musicacions, com ara les musicacions de la poesia d'Ausias Marc, per part del cantautor Raimon. I, com sabeu, el tirant lo blanc és citat en el Quixot de Cervantes. De fet, el tirant lo blanc és la novel·la, el llibre, que Cervantes tria per a salvar de la crema quan l'obliguen a cremar tots els llibres de la seva biblioteca. I el tria perquè, segons ell, és el llibre més important de tots els temps. Bé, una altra família important de l'època és la família dels Trastàmares, que és la família de Ferran el Catòlic, i aquí l'hem esmentada, perquè Enrique de Villena, el pare d'Isabel de Villena, era de la família dels Trastàmares. I Isabel de Villena és l'escriptora més important catalana fins a la literatura catalana del segle XX, o del segle XIX, si volem comptar a Clementina Arderiu.
Isabel de Villena és una filla no reconeguda, una filla bastarda d'Enrique de Villena i fou religiosa. I escrigué molts textos en català. I alguns dels seus textos, com ara Vita Christi, que és una vida de Jesucrist. I s'ha considerat una escriptora protofeminista per la interpretació de la dona com a un element fonamental de la societat i també en contraposició amb alguns escrits, molts escrits misògins que hi havia durant el segle XIII que parlaven que la dona era el dimoni, etc. Com per exemple alguns escrits d'alguns escriptors que ara veurem, valencians de l'època. Per exemple, en aquest fragment, Isabel de Villena defensa la importància de les mares, no? A través de la figura de la Mare de Déu. Una altra família que també està relacionada amb el poder i amb la literatura i amb l'art del segle XV és la família dels Borja, que com hem dit, varen tenir tres papes. El papa Càlix III, el papa Alexandre VI i un altre papa que no apareix aquí, val? Que hem citat abans. Per què és important la família dels Borja per a la literatura? Doncs perquè a Itàlia foren importants mecenes, pagaren diners per a la formació i per al desenvolupament de la carrera artística de músics, pintors i escriptors, i també perquè s'ha escrit molta literatura sobre, per exemple, Lucrecia Borja, que fou una filla d'un papa Borja, i, per exemple, César Borja és el protagonista del Príncep de Maquiavel. Segons Maquiavel, el polític ideal, la persona de poder ideal, és César Borja, per tal com gestiona l'actualitat italiana i perquè respon a la idea de Maquiavel que cal que els regnes d'Itàlia s'uneixin i formen un estat per a tenir més poder a Europa. Bé, aspectes de la família dels Borja han estat duts al cinema i a la televisió, com ara en la pel·lícula argentina Lucrecia Borja, o en la sèrie del canal Història, Los secretos de los Borja, El secret dels Borja, o en la pel·lícula Els Borja. És molt recomanable la història d'aquesta família i podeu veure aquestes pel·lícules i aquestes sèries. També del segle d'or són l'escriptor Jaume Roig, la novel·la anònima Curial i Güelfa i altres autors, com per exemple Bernat Fenollar. A Bernat Fenollar se li han atribuït durant molt de temps les regles d'esquivar vocables, emots grollers i patrocívols, que són una mena d'obra de referència que promou un model de llengua modern, culte i unitari. I aquestes regles promouen la unitat de la llengua en un moment crític per a les estructures del govern de la Corona d'Aragó, com és el segle XV, amb la creació d'Espanya i amb la castellanització de la monarquia catalana-aragonesa. Jaume Gasull, que era conegut de Bernat Fenollar, participaven en tertúlies literàries junts, és l'autor de la broma dels llauradors de València contra el venerable mossèn Fenollar, que també manifesta aquesta obra la defensa d'un ús literari del llenguatge popular. I també és autor de Los somnis de Joan i de Lo procés de les olives, que és una mena d'obra escrita de manera polifònica on hi participen Bernat Fenollar, Jaume Gasull i Joan Moreno, Baltasar Portell i Narcís Vinyoles, que eren poetes intel·lectuals de l'època. I és una interacció sobre temes més o menys banal d'uns 1.000 versos. I també d'aquesta època és el valencià Joan Lluís Vives, que va haver d'exiliar-se al nord d'Europa perquè era un erasmista i l'erasmisme no era permès per la Inquisició espanyola. Però Joan Lluís Vives és un dels principals erasmistes de la península ibèrica i va morir a Bruges. Bé, abans d'entrar en la decadència, parlarem d'alguns altres autors que ens han deixat una mica per descriure d'aquesta època, com són Jordi de Sant Jordi, Jaume Roig i Roís de Corella. Jordi de Sant Jordi va néixer al Regne de València a finals del segle XIV i va morir aproximadament a l'any 1424. Fou cambrer del rei Alfons el Magnànim i
També feu encàrregs, dugué a terme encàrregs que li encomana el rei i altres aspectes comercials a França, a Sicília i a Aragó. Juntament amb altres cavallers com ara Ausias Marco, Andreu Febrer, Jordi de Sant Jordi s'embarcà l'any 1420 amb Alfons el Magnànim en una expedició a Sardenya i Còrsega i fou empresonat a Nàpols. I d'aquí ve el seu poema, aquí s'inspira el seu poema Presoner, titulat Presoner. Tingué una vida cortesana i de la seva obra només se'n conserven 18 poemes de temàtica amorosa que fan una reflexió amorosa vista des de l'ideal cortesà de l'amor trobadores. I presta molta atenció, para molta atenció a les rimes i a les formes clàssiques, segons Martí de Riquer i Lola Badia. Jordi de Sant Jordi escriu en un català molt provençalitzat, encara que encara molt allunyat de la prosa de l'època, molt més provençalitzat i menys prosaic que el que utilitzarà Ausias Marc en els seus poemes. Ara parlarem de Jaume Roig, que com hem vist aquí és també un dels principals autors del segle d'or de les lletres catalanes i és valencià. Jaume Roig viu aproximadament entre el 1400 i el 1478 i era un metge prestigiós del seu temps, que va néixer a València. És l'autor de l'obra titulada L'Espill, escrita l'any 1460. Son pare també fou metge i examinador de metges a València, igual com Jaume Roig. Jaume Roig fou metge de la monarquia i de religiosos importants a València. I també fou examinador de metges, com son pare, com ja he dit, i aconseguí un important patrimoni a partir del seu èxit com a metge. L'Espill, escrit més o menys el 1460, és una obra misògina. És el que dèiem que intentava una mica combatre Isabel de Villena en la seva literatura protofeminista, si més no de manera inconscient. L'Espill és una feroge argumentació en contra de les dones, que s'ha de contextualitzar en el debat que la figura femenina suscitava en la literatura des del segle XIII. L'Espill està format per 4 llibres. El protagonista narrador li conta al seu nebot com li convé allunyar-se de les dones perquè les dones només són negatives, d'acord? Les dones només porten coses negatives. I tracta de convencer al seu nebot d'això. Es tracta d'una obra misògina, com ja he dit, i té un to una mica de comèdia o sàtira. Està escrit en una mena de narrativa en vers amb més de 16.000 versos tetrasíl·labs. I en aquesta novel·la polemitza amb la prosa d'art que triomfava en la València contemporània, amb especial representació, per exemple, de Joan Roís de Roís de Corella. L'Espill està format per 4 llibres. En el llibre primer, el protagonista de l'Espill conta com fou maltractat per sa mare. En el llibre segon, conta com fou maltractat per 3 dones diferents, per 3 esposes diferents. En el llibre tercer, l'autor s'adorm i somia amb Salomó, el personatge bíblic, que li corrobora la seva idea que les dones són negatives, són el mal, i només que porten desgràcies a la vida dels homes. I en el llibre quart, el protagonista decideix passar-se a la vida cristiana sense dones i només salva 2 dones de la seva vida, que són la seva mare i la seva dona difunta, la dona difunta del mateix Jaume Roig, que és Isabel Pellicer. I l'últim autor medieval que esmentarem aquí és Roís de Corella, que va néixer l'any 1435 a Gandia. I després passarem a parlar de la decadència. Bé, Roís de Corella és fill d'un cavaller valencià, probablement de Gandia,
creix en un ambient intel·lectual molt actiu. És examinador de notaris i jurat a València i promou la impressió d'obres com ara el Regiment de la Cosa Pública d'Eiximenis. Roig de Corella es mou en els cercles aristocràtics i cultes valencians i, cap a la maduresa, ingressa en l'estament eclesiàstic, tot contradient el que li pertocava fer per ser el fill primogènit d'una família aristòcrata, segons la qual havia de ser cavaller o havia de ser part de l'administració, no? I es convertí, quan era ja més vell, que decidí dedicar-se a l'església, es convertí en mestre en teologia, tot i que estava casat, perquè en aquesta època es podia ser teòleg i estar casat, segons Martí de Riquet. La seva obra literària es divideix en tres períodes. En el primer període escriu les obres de caire mitològic amb influència, sobretot, d'Ovidi, de l'escriptor llatí. I com ara, d'aquesta època, és la tragèdia de Caldesa. En la segona època, Roig de Corella escriu sobretot una prosa més madura amb obres morals. I en la tercera època és quan sobretot tradueix obres religioses, perquè ja és l'època en la qual es converteix en mestre en teologia. Es parla que hi ha influència de Corella, de Roig de Corella, en el Tirant-lo Blanc. I segons Albert Hauff, un estudiós de Roig de Corella i un estudiós medievalista, això s'anomena la connexió corellana. Roig de Corella escriu en total, segons hem conservat, 18 poemes, 19 composicions narratives breus, de les quals 9 són proses mitològiques, 5 proses diverses, 5 proses religioses, de les quals 3 són proses hagiogràfiques, i bàsicament això és tot. L'obra de Roig de Corella no és valorada com pertoca fins al segle XX, perquè just escrigué obres dirigides a l'aristocràcia catalana aragonesa, just en el moment en el que els gustos de les classes aristòcrates i la seva ideologia lingüística està virant cap a obres en espanyol, perquè ja hem dit que en aquesta època entra la monarquia dels Trastàmara i, per tant, com que els reis parlen espanyol, els aristòcrates també volen parlar espanyol. I ja hem acabat de parlar de la literatura catalana medieval i ara passarem a parlar de la literatura catalana durant el període que s'ha conegut com decadència. Aquesta denominació de decadència és una denominació inventada durant la Renaixença, en el segle XX. I s'argumenta que des del segle XVI fins al segle XIX, per motius sociohistòrics, la literatura en la corona catalana-aragonesa es fa principalment en espanyol i que pràcticament no existeix literatura en català. I sí que és veritat que no existeix tanta literatura ni de tanta qualitat en llengua catalana com fins al segle XV, fins al segle d'or, però sí que hi ha alguns autors destacats, dels quals hem inclòs aquí Vicenç García, que és conegut com el rector de Vallfogona, i és considerat el primer gran escriptor de la literatura catalana barroca, tradició que durarà fins al segle XIX. Però els estudiosos de la Renaixença criticaren el rector de Vallfogona perquè el consideraven culpable de la castellanització de la llengua catalana, perquè escrivia amb una llengua molt castellanitzada, ja que l'ideal estilístic de l'època era el barroc, i el barroc era sobretot un gènere, o sigui, el barroc era molt cultivat pels escriptors espanyols, per la literatura espanyola. El rector de Vallfogona gaudí d'un èxit, de molt d'èxit literari durant la seva època i inclús tingué imitadors del que s'ha considerat l'estil vallfogonisme, i és per això que se li han atribuït poemes grollers que escrigueren altres escriptors, tot ocultant-se sota la seva identitat. El rector de Vallfogona, Vicenç García, seguia els models estilístics i temàtics del barroc espanyol, amb temes religiosos, satírics, escatològics o pornogràfics i un estil castellanitzat, artificiós, elegant i ple de tòpics literaris. Per això se l'ha comparat amb Quevedo, pels tòpics literaris.
I l'Acadèmia dels Desconfiats de Barcelona li va publicar el primer recull de poemes titulat L'harmonia del Parnàs, que es va convertir en un model de referència de la llengua literària per a l'època, un model bastant castellanitzat. I al voltant de la figura del rector de Vallfogona es va crear tot un recull d'anècdotes, escatològiques sobre la seva vida que no han estat fonamentades històricament. Durant la decadència també destaquem Cristòfor Despuig i concretament els seus col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa per les reflexions lingüístiques que fan, sociolingüístiques, i consideren que hi ha unitat de la llengua a València i al Principat i òbviament també a Mallorca. En aquesta època on tot estava tan castellanitzat i s'estava perdent el vincle entre les terres de parla catalana. Pere Serafí, que visqué al segle XVI, és poeta i pintor i visqué a Barcelona. Fou el responsable de la reedició d'Ausiàs March al segle XVI. I Serafí era un poeta amorós en la línia de Petrarca i lloava els clàssics grecollatins com Homer, Virgili i Ovidi, juntament amb els clàssics italians Petrarca i Dant i el clàssic català Ausiàs March. I aquest personatge, Pere Serafí, sí que obtingué bones crítiques en el segle XIX, en la Renaixença catalana, no com el rector de Vallfogona, que fou criticat. I Joan Ramis va viure a Mahó, a Menorca, durant el segle XVIII i XIX, i fou un il·lustrat menorquí, escriptor, historiador i polític, i escrigué obres neoclàssiques i obres barroques, tant en espanyol com en català. I després de la decadència d'aquesta època amb poques publicacions de qualitat literària en català, ens trobem amb la Renaixença. La Renaixença comença l'any 1833 amb un poema anomenat La Pàtria, escrit per Carles Aribau en una revista de Madrid, de manera nostàlgica cap a el que era la seva terra, no? Cap a Catalunya. Es tracta d'un poema molt conegut, escrit en versos alexandrins amb susurra a la sisena, que comença dient «Adeu-siau, turons, per sempre adeu-siau», i que fa tota una descripció de com l'autor s'allunya de Catalunya amb una descripció del territori a vista d'ocell, amb una visió del que Michel de Certeau ha anomenat visió panòptica. Aquí hem posat una cançó molt recent del músic Quimi Portet, que es diu Homes i dones del cap dret, i que és una reelaboració, una versió d'aquest poema La pàtria de Carles Aribau. És interessant de conèixer. Bé, quant als escriptors de la Renaixença, la Renaixença és el que es desenvolupa a Catalunya i als països de parla catalana durant el període en què a Europa s'està desenvolupant el romanticisme. I una de les característiques del romanticisme, com ja sabeu, és la recuperació de les cultures i de les nacionalitats pròpies dels territoris, no? Per tant, en aquesta època és normal que es recupere la dignitat i l'autoestima per la literatura i per la història pròpies d'altres llengües que no són les dominants segons la Revolució Francesa, no? De llengües sense estat, com ara el català, però també el basc, el gallec i altres llengües a altres països europeus, com l'occità i com algunes llengües minoritzades a Anglaterra, etc. Rubió i Ors fou un intel·lectual que tingué com a pseudònim, s'anomenava Logaiter de Llobregat, i que fou responsable i creador de l'Acadèmia de les Bones Lletres de Barcelona, al voltant de la qual es va articular bona part de la intel·lectualitat de la Renaixença. Després, el principal representant i obra representant de l'assagisme durant la Renaixença és el catalanisme de Valentí Almirall, que és una obra que postula, que exposa el que seran els postulats del catalanisme segons l'època. Cal dir que el catalanisme durant el primer període, durant la primera meitat llarga del segle XIX, no té una finalitat separatista o política nacionalista,
Simplement s'interessa, l'interès és recuperar l'autoestima cultural i lingüística, però no separar-se d'Espanya ni tenir més autonomia tampoc. Aquesta idea es refermarà i prendrà força i cos polític a partir de les darreres dècades del segle XIX. Teodor Llorente fou el representant de la Renaixença al País Valencià. La Renaixença al País Valencià, a diferència del que ocorregué a Catalunya, no va evolucionar mai cap al separatisme o l'autonomisme. Simplement es va quedar amb un joc folclòric de recuperació de la dignitat lingüística per a escriure textos literaris. Teodor Llorente naix el 1836 i mor l'any 1911. Tingué amistat des del principi amb un altre valencià, Vicent Venceslau Querol, i durant l'etapa universitària es conegueren i ell estudià, Teodor Llorente, estudià dret per a seguir la carrera de son pare, però també estudià lletres. I Querol i Llorente conegueren durant la seva època universitària el mallorquí Marià Aguiló, una important figura de la Renaixença a Mallorca, quan Aguiló feia de bibliotecari a València. L'amistat i el mestratge d'Aguiló sobre Llorente i la lectura de Llorente, de la lectura que feu Llorente de Rubió i Ors, que és un personatge important de la Renaixença catalana, de Gaiter de Llobregat, que ja m'he esmentat, el faran passar del castellà al català per a escriure els seus versos. Els ideals de Teodor Llorente són l'interès per la literatura clàssica i el regionalisme, la unitat de la llengua i la fraternitat de València, Catalunya i Balears, però sense una finalitat política. Teodor Llorente era conservador i l'any 1861 entrà a dirigir el diari La Opinión, que va convertir en l'actual diari Les Províncies, que és el diari conservador més important de València, fins i tot actualment, i que té molta història, com veieu, va ser el fundal del 1861, i un altre redactor en cap que ha tingut important ha estat Vicent Andrés Estellers en els anys 60-70 del segle XX. I també ha tingut altres personatges intel·lectuals importants valencians, com ara Martí Domínguez i Barberà, que fou director de Les Províncies en els anys també 50-60 i em sembla que una mica dels anys 40. I en els anys 60 no. En els 40 i 50. L'any 1878, juntament amb Constantí Llombart i Fèlix Pizcueta, Teodor Llorente fundarà l'Orrat Penat, des del punt de vista de l'òptica burgesa, conservadora i antiseparatista. I l'Orrat Penat és aquesta institució, no? Aquesta institució important de la cultura en llengua catalana al País Valencià, però que era conservadora i espanyolista. I quan escriu poesia, Teodor Llorente escriu en català de la variant dialectal valenciana, i ell anomena aquesta llengua llemosí, que és una denominació que es troba en alguns textos literaris medievals tardans, i és una llengua, és com anomenaven aquesta coiné en la qual occitans, catalans, escriptors del nord d'Itàlia escrivien la poesia trobadoresca en llengua llemosina, i Teodor Llorente recupera aquesta terminologia per a referir-se al català sense haver d'utilitzar aquesta paraula català, que té una limitació toponímica, geogràfica. Altres personatges importants de la Renaixença són, per exemple, Marià Aguiló, que ja hem parlat d'ell, que fou bibliotecari, és mallorquí, conegué a Llorente i a Venceslau Querol, Àngel Guimerà, Narcís Oller, Jacint Verdaguer i Eugeni d'Ors, que ja és posterior a la Renaixença. Començarem per parlar de Marià Aguiló, que naix a Mallorca i mor a Barcelona, del 1825 al 1897 és quan visqué, i tingué una afecció etnogràfica important, que de fet fou instigador i predecessor d'Antoni Maria Alcover en la recuperació de la cultura i de la rondallística i de la del lèxic mallorquí.
Entrar en contacte amb Rubió i Ors i amb Milà i Fontanà, els personatges de la Renaixença, a Barcelona, i amb Teodor Llorente i Venceslau Querol a València. I és un precedent essencial de la tasca, com he dit, d'Alcover i de Pompeu Fabra per a la normativització i la recuperació del català. Àngel Guimerà és el principal autor, escriptor de teatre de la Renaixença. Àngel Guimerà naix l'any 1845 i mor l'any 1924 i fou un dramaturg, polític i poeta en llengua catalana. I és la seva obra uneix el romanticisme i el realisme i és un dels principals autors de la Renaixença, sobretot perquè fa al teatre. Son pare era català i sa mare era canària. Als 7 anys s'instal·la a Catalunya i s'integra molt bé en la cultura catalana i comença escrivint poesia, però aviat es passarà al teatre. I amb l'obra de teatre Maricel obtingué un èxit immediat i Maricel s'ha traduït a 8 idiomes. Maricel també ha sigut un musical que s'ha dut als escenaris a partir dels anys 80 per la companyia de teatre d'Agoll de Gom. I l'última època del segle XIX és la més brillant d'Àngel Guimerà. I en aquesta època Guimerà s'apropa a la realitat de la societat catalana que s'està industrialitzant i urbanitzant i se centra en una sèrie de dilemes i de complexos i de preocupacions d'aquesta burgesia, d'aquesta societat catalana que s'està industrialitzant i urbanitzant i s'està allunyant de la natura, s'està allunyant del rural. I d'aquesta darrera dècada del segle XX, i en aquest sentit, són les obres de Guimerà, Maria Rosa, Terra Baixa i La filla del mar. I durant el final de la seva vida, doncs ja Guimerà escriu unes obres més reflexives. Bé, parlarem ara de Narcís Oller. Narcís Oller és el principal representant de la novel·la renaixentista, de la Renaixença catalana. Narcís Oller fou orfe de pare i es cria amb el seu oncle i amb el seu cosí, Josep Ixart, també un intel·lectual, amb el qual tenia una relació molt estreta. Va estudiar dret i va treballar com a funcionari de la Diputació Provincial de Barcelona i com a procurador de tribunals a Barcelona. Narcís Oller serà el responsable de renovar el llenguatge de la narració novel·lística en català per a iniciar l'actual novel·lística catalana, que restava desactualitzada des de pràcticament el Tirando Blanc, amb una llengua molt arcaïtzada. Podríem dir que les principals figures literàries de la Renaixença catalana són Narcís Oller en narrativa, Àngel Guimerà en teatre i Jacint Verdaguer en poesia. I foren els tres autors que actualitzaren aquests tres gèneres respectivament. Narcís Oller tingué una formació romàntica, però es decantà cap al naturalisme posteriorment. Un naturalisme, d'una banda, d'influències de Balzac, d'influències realistes, però que també evoluciona cap a Emil Zola, cap al naturalisme, que és un realisme determinista, en el sentit que cada persona és condicionada segons com viu per a la classe social que tindrà. La seva obra, La papallona, de Narcís Oller, la papallona, escrita l'any 1882, tingué molt d'èxit internacional. I, de fet, la traducció de La papallona al francès té un pròleg d'Emil Zola, del mateix Emil Zola, que nega que el naturalisme de Narcís Oller sigui exactament com el seu. Altres obres importants naturalistes de Narcís Oller són Les canyapobres, La febre d'or i Pilar Prim. En les tres obres, el tema principal és el problema o la situació de com la burgesia, de com hi ha un ascens econòmic de la classe burgesa en la societat catalana, de personatges concrets, i també, curiosament, en les tres novel·les el personatge femení és el protagonista o és el personatge que té una complexitat en la seva personalitat més gran.
Per tant, els personatges femenins en les novel·les de Narcís Oller són molt interessants. Ja hem parlat d'Oller, de Guimerà, de Llorente, i ens queda una altra figura, més o menys d'aquesta època, però que realment és una mica més posterior, una mica posterior, que és la figura d'Eugeni d'Ors. Eugeni d'Ors naix l'any 1881 i mor l'any 1954. I fou un assagista i filòsof i crític d'art. Que, per exemple, segons Brad Ebbs, Eugeni d'Ors odiava el cinema al començament, però finalment va canviar d'opinió. Eugeni d'Ors és l'autor del glossari, que era una columna diària que aquest autor escrivia i signava amb el pseudònim Chenius al periòdic La Veu de Catalunya. I en aquesta columna va exposar Eugeni d'Ors un seguit de teories estètiques, polítiques i culturals que foren les que determinaren el noucentisme. I, per tant, Eugeni d'Ors és el referent per a tota una comunitat d'intel·lectuals que són els considerats noucentistes, que és una resposta al modernisme. L'any 1911 publica Eugeni d'Ors La ben plantada, que és un aplec de les seves columnes a La Veu de Catalunya. I l'any 1917 Eugeni d'Ors és nomenat director d'instrucció pública de la Mancomunitat de Catalunya, però és destituït als 3 anys i llavors s'enfada una mica i s'afilia a la Falange Espanyola, és falangista. I posteriorment es converteix en un dels principals intel·lectuals del règim franquista. Per tant, Eugeni d'Ors és una figura bastant polèmica. I ens ha faltat una mica parlar de Jacint Verdaguer. Jacint Verdaguer, per acabar, ja ho he dit, no? És el principal exponent de la poesia de la Renaixença, és el responsable d'actualitzar la poesia renaixentí, la poesia catalana, que restava desactualitzada des de la poesia medieval, pràcticament, després de tots els anys de la decadència. I Jacint Verdaguer escriu poemaris emblemàtics i fins i tot mitològics del que serà l'ideari i la simbologia nacional catalana, com són l'Atlàntida i el Canigó. Com sabeu, el Canigó és una muntanya de la Catalunya Nord, de la Catalunya Francesa, que es troba a prop de Perpinyà i s'ha convertit en un cim emblemàtic, en un símbol geogràfic de la nacionalitat dels catalans i de la internacionalitat de la nacionalitat de la nació catalana. Aquí he posat un enllaç a una cançó actual de Roger Mas, que és la musicació d'un poema de Jacint Verdaguer, del poema Caminant. I això és tot. Fins aquí ha arribat el nostre tema dedicat a la literatura catalana fins al segle XX, la literatura catalana no contemporània, i aviat, ben prompte, tindreu les presentacions del YouTube, tindreu també una altra presentació que serà sobre la literatura catalana contemporània, estructurat per gèneres. Moltes gràcies per la vostra atenció i una salutació de qui vos parla, Aina Monferrer Palmer, que és la vostra professora de català de la Universitat de São Paulo.